Bé, companyes i companys, ja hi tornem a ser. Ja tornem a ser en campanya electoral. Gairebé el que ens ha tocat fer és el naixement de Solidaritat Catalana per la Independència. Una campanya electoral rere l'altra. Però aquesta serà molt diferent a la campanya que vam fer fa 2 anys. Fa 2 anys vam explicar al poble de Catalunya un projecte d'il·lusió, un projecte d'engrescament, un projecte d'esperança. I molta gent ens deia: m'agrada molt el que esteu dient, però com sé que ho fareu? Com sé que complireu? Perquè fins ara tots els projectes del catalanisme, autonomistes o independentistes, un cop havien arribat al Parlament de Catalunya, no havien complert amb el que havien promès a les campanyes electorals. I nosaltres dèiem: ens heu de fer aquest acte de confiança. Ens heu de fer aquest gest de confiança per, d'una vegada per totes, trencar aquest malefici que era que en campanya electoral es deia una cosa i es prometia una cosa, però després es feia la contrària. I nosaltres allà vam adoptar un compromís en aquella campanya electoral i vam dir: la primera proposició de llei que presentarà Solidaritat Catalana per la Independència quan entri al Parlament de Catalunya serà una llei de declaració d'independència. I vam complir. I vam complir. Per primera vegada en la història del nostre poble es va votar en el Parlament de Catalunya sobre la independència nacional. I va faltar poc per guanyar. Va faltar poc per guanyar. I de fet ens han donat una nova oportunitat ara aquest 25 de novembre. Doncs bé, ara anem a fer un altre compromís. I és que la primera resolució i llei que presentarem al Parlament de Catalunya quan entrem els diputats de Solidaritat Catalana per la Independència serà la convocatòria d'un referèndum d'independència com a màxim. La convocatòria d'un referèndum d'independència com a màxim l'11 de setembre de l'any 2014. No en els propers 4 anys, com ens deia aquest matí el candidat de Convergència i Unió, i encara no sabem sobre quin consulta referèndum es convocarà. El poble de Catalunya l'11 de setembre es va manifestar massivament perquè aconseguim la independència el més aviat possible. I de la mateixa manera que Escòcia l'any 2014 ja ha convocat un referèndum sobre la independència, a Catalunya com a màxim l'11 de setembre de l'any 2014 s'ha de convocar un referèndum sobre la independència nacional del nostre país. Aquest és el nostre compromís. I aquí hem de una altra cosa. Si l'estat espanyol comet la temeritat antidemocràtica d'obstaculitzar, de bloquejar o d'impedir aquest referèndum d'independència, la següent proposta que presentarà Solidaritat Catalana per la Independència en aquesta propera legislatura serà una llei de declaració d'independència nacional des del Parlament de Catalunya. Perquè nosaltres som els únics que expliquem com continua aquesta història. Som els únics que expliquem davant del que sembla absolutament evident, i és que l'estat espanyol impedirà o bloquejarà, no acceptarà les regles del joc democràtic. Llavors, més democràcia. Llavors, un Parlament de Catalunya que estarà absolutament legitimat pel dret internacional a declarar formalment i solemne la independència del nostre país. I això només ho direm nosaltres. I això només tenim la credibilitat nosaltres a portar. Perquè ja ho vam fer. Perquè fa 2 anys ens hem comprometre el que ens hem comprometre i vam complir. L'altre dia estàvem a Taradell fent botifarrada a l'Hispanitat, menjant-nos una bona botifarrada a l'Hispanitat. I allà el nostre president, ja cap de llista de la circumscripció de Girona, el Tom Strubel, va dir: ens hem fet un fart durant aquests 2 anys de fer tios.
al Parlament de Catalunya. I jo vaig dir, doncs mira, em serveix la metàfora per continuar-la, perquè jo us vull parlar dels ous. I en què consisteix això? Aquesta campanya, el missatge que hem de llançar a tota la ciutadania del nostre país és que com a poble no podem posar tots els ous al mateix sistema. Hem d'explicar que una majoria absoluta, que significaria posar tots els ous al mateix sistema, és molt perillosa. Perquè si hi ha una majoria absoluta de Convergència i Unió, entre qui es decidirà el procés? Entre Duran i Lleida, que ja havia tallat el coll, el poble independentista, el dia de la ho entenien i agafar l'entreta a sobre, i Artur Mas. Llavors pot passar qualsevol cosa. Però si no s'aconsegueix aquesta majoria absoluta i l'independentisme de solidaritat és fort en el Parlament de Catalunya, llavors s'haurà de parlar amb nosaltres. Llavors els ous ja ho estaran també en un altre cistell i nosaltres podem determinar, nosaltres podem decidir, nosaltres podem empènyer per la convocatòria real d'aquest referèndum d'independència. I això és el que li hem d'explicar. És veritat que hi ha hagut discursos que ens han agradat, que hi ha hagut declaracions que han sonat bé, però siguem honestos, fets no n'hem vist encara cap. Només promeses, el que sempre es fa a les campanyes electorals, però fets encara no n'hem vist cap. En canvi, solidaritat és qui posa els fets, és qui posa els compromisos reals sobre la taula. Per tant, donar-nos força al Parlament de Catalunya per condicionar i per empènyer per la convocatòria real d'aquest referèndum d'independència. I la segona idea que hem de transmetre a tot el nostre poble, i és, si fem la independència, el punt de partida de la independència nacional aquesta legislatura serà un punt de partida que marcarà com s'estructurarà, com es crearà, amb quina força es determinarà aquest futur estat català. I quina independència volem els de Solidaritat Catalana? Una independència al servei del poble, una independència sense peatges, una independència sense retallades, una independència amb una sanitat i una educació de qualitat, no una independència perquè el senyor Salvador, l'amant principal assessor econòmic d'Artur Mas, es continuï espoliant amb els peatges de les autopistes catalanes. No una independència perquè retalli la sanitat i l'educació i els nens encara, quan vagin a dinar a l'escola a Montàper, hagin de pagar un peatge addicional. No volem aquesta independència. No volem exactament aquesta independència. Volem la independència, sí, i sabem que amb la independència viurem millor. I donarem suport per avançar la independència. Però la foto i la força que tingui Solidaritat Catalana per la independència serà al servei del poble aquest projecte polític. Catalunya lliure o la Catalunya dels peatges. Aquest és també el joc, la partida que ens trobarem aquest 25 de novembre. I sabem que en aquest projecte engrescador, en aquest temps que ens ha tocat a nosaltres el privilegi de poder fer història. Tenim la cita el 25 de novembre. Convencem a tot el poble de Catalunya perquè aquest 25 de novembre realment s'omplin les urnes de vots independentistes. Fem que aquest 25 de novembre s'omplin les urnes de vots per una Catalunya lliure, de peatges. Fem que aquest 25 de novembre comenci el punt de no retorn del nostre alliberament nacional. En la papereta de Solidaritat Catalana per la independència, els ciutadans del nostre país tindran la independència a les seves mans. Nosaltres tindrem la independència a les seves mans. Fem-nos dignes al nostre poble. Visca Catalunya lliure!